Parlant de viatges, qui va viatjar i no sabem si té bitllet de tornada és el rei emèrit. Va marxar a Abu Dhabi ja fa 9 mesos. Hem conegut informacions de tot tipus sobre la seva vida social i econòmica. Mireia Mallol, ara tenim l'oportunitat de posar context al com hem arribat fins aquí, no? I quina oportunitat, la veritat. Aquest llibre que avui ens presenten aquests tres periodistes, L'armadura del rei. Un llibre que m'atreveixo a dir quins són els seus objectius, però l'he consensuat amb ells. D'una banda, és recopilar. D'altra, investigar. Hi ha qui diu, fins i tot, que això suposa la investigació o la comissió d'investigació que no s'ha fet mai o no s'ha arribat mai a fer. Però també un tercer verb, que és el d'endreçar. El d'endreçar les peces d'aquest trencaclosques que són els 40 anys de monarquia al capdavant de Joan Carles I. En aquesta armadura que s'esquerda. I ho fa, atenció, en un moment molt determinat. Ens anem al discurs del rei a la Pasqua Militar del 2014. Animo a perseverar en vuestra ejemplaridad y en vuestra vocación de servicio. Vale, sí. A seguir transmitiendo confianza y serenidad. A continuar trabajando unidos por la seguridad y el bienestar del conjunto de los españoles. En aquest moment, en el discurs del 2014, podríem dir que el monarca Joan Carles I, que havia estat 40 anys en aquest tron, arriba a un punt i final. Un tron, per cert, que s'havia forjat també a força i s'havia enfortit després d'uns fets molt determinats que també surten al llibre. Aquí els teniu. Són els fets del 23F, l'assalt al Congrés dels Diputats. I en aquell precís moment, un rei designat, i això no ho dic jo, ho diuen ells, eh? Un rei designat per un dictador passa a ser un rei defensor de la democràcia. Ante la situación creada por los sucesos desarrollados en el Palacio del Congreso y para evitar cualquier posible confusión, confirmo que he ordenado a las autoridades civiles y a la Junta de Jefes de Estado Mayor que tomen todas las medidas necesarias para mantener el orden constitucional dentro de la legalidad vigente. Ja fa 40 anys d'aquestes imatges i a partir d'aquí doncs, es construeix aquesta armadura que podeu anar coneixent, fraguada també a través del campechanisme. No vull explicar res més, però sí que us vull ensenyar dues coses. I dic dues perquè hi ha dues portades, Helena, d'aquest llibre. La portada catalana, que ara veieu en imatges, precisament, fa evident que l'armadura té tots els ingredients, no? Tenim aquestes quatre paraules posades a la portada, que és política, jutges, empresaris i premsa. Però vull que et fixis també en la portada en castellà, que és més explícita encara, amb la imatge dels presidents del govern, Felipe González, potser el més destacat, Aznar, Rajoy, també Zapatero. Però i els presidents que no hi surten, que també han estat durant el regnat de Joan Carles I? És una de les preguntes i de les moltes respostes. I potser és Felipe González qui va tenir aquesta relació més especial? Això només ens ho poden explicar ells, els nostres convidats. Donem la paraula a Albert Calatrava, Eider Hurtado, Ana Pardo de Vera. Moltes gràcies a tots tres per acompanyar-nos avui, per presentar-nos aquest llibre, L'armadura del rei, que fa un mes que ha sortit publicat i que ja va per la tercera edició. I d'entrada preguntar-vos com va ser que tots tres vau decidir publicar un llibre junts. Entenc que fa molt de temps que us coneixeu. I com va ser que vau coincidir sobre el tema del rei? Albert, que ens fa molta il·lusió que avui estiguis aquí. No, a mi m'ha encantat, em fa una il·lusió estar aquí a veure-ho. Doncs ens coneixíem, jo més amb ella, també havia a Bilbao i havíem tingut algun contacte professional. Va sorgir aquesta possibilitat, els noms... A veure, vols dir, va sorgir aquesta possibilitat? Perquè ens ho van proposar una idea de... A tots tres. Com veieu aquesta possibilitat? Hem pensat en vosaltres tres per escriure un llibre sobre el rei. I com arribeu a... És a dir, com us reuniu, com dieu... Hem de escriure un llibre sobre l'armadura del rei, no? Bueno, no fue fácil, ¿eh? Porque la propuesta nos llegó en verano, el pasado verano, imagínate, y trabajamos el libro durante el otoño, es decir, en un confinamiento bastante estricto, bastante complicado, ya la temática era difícil. Molt de Zoom, de reunions per Zoom, també, entenc, no? Imagínate. Però, sobretot, moltes dificultats per parlar amb la gent. Ah, clar. De fet, clar, pensa que molta gent per Zoom no vol parlar, per telèfon no vol parlar, més amb un tema tan sensible com aquest. Tan delicat com és aquest. Claro. Llavors, quedes amb ells, però a domicilis particulars, tampoc.
De fet, tenim alguna anècdota, per exemple, vam quedar amb un exministre del PSOE, sí, a Madrid. D'aquest publiqueu el nom o no? No perquè en diem, aquest llibre no, no tothom no vol diem, sortir perquè ens va demanar... Clar, perquè hi ha molta informació i molta d'ella molt confidencial. Ens va demanar no dir el nom. I vam quedar amb ell en un hotel. Molt bé. Arribem a un hotel i s'ha tancat l'hotel. Mm. Perquè estava... Ràpidament movem i anem a un altre hotel, a la cafeteria. I arribem amb aquest polític exministre del PSOE... Sí. I just a la cafeteria d'aquell hotel només hi ha una altra persona. Ai. És un exministre del Partit Popular. Ai. Conegut també. Con nosotros. I tots dos es miren i el ministre del PP diu... ¿Qué hace este con esto? Clar, jo crec que després, si és prou intel·ligent, que crec que ho és, doncs ja ho ha entès. I a més, el ministre del PSOE ens parlava molt fluixet. I nosaltres fèiem així, no així, així, així. Por la pandèmia, i entonces con la mascarilla. I, era, clar, i és un exemple de quina situació, però és el que tocava. Al final, el ministre del PP va entendre que havia de marxar, i ja la cosa va anar. I se fue muy correcto. La verdad es que se fue al poco tiempo porque veía que aquello no... No fluía. Escolta, per tant, us poseu en marxa i com decidiu com us estructureu el llibre? Perquè un llibre... Hicimos varios índices, sí. Hicimos varios índices porque al final date cuenta de que es resumir 40 años de historia. Entonces, de una historia complicada, de la que hay documentos todavía clasificados, como sabéis, y entonces se trataba de marcarse un camino, pero que tenía que ser ese camino y que nadie, por favor, se desvíe del camino porque nos podemos ir todos por los cerros de Úbeda y irnos por el sentido que no tiene nada que ver con el libro. Había información que iba surgiendo y hubo que descartar, porque la cuestión era conformar, explicar, investigar y documentar la armadura del rey. ¿Y esta armadura, quién es la de salut d'aquesta armadura a dia d'avui en relació amb el futur del rei Felip VI Eider? Yo creo que se está construyendo y ahí concluimos también el libro. La armadura se resquebraja en el cuerpo de Juan Carlos y se empieza a construir en el del nuevo rey. Y yo creo que está todavía en construcción. Está construyendo. La estrategia, de hecho, pasa en estos momentos por que Juan Carlos ya no tiene prácticamente protección porque las informaciones han hecho estallar esa armadura que era insostenible y ahora la armadura nueva, la construcción de la nueva armadura pasa por bueno, que se deje, digamos, caer de alguna forma al emérito para salvar a l'actual. De fet, en aquest llibre expliqueu una mica que aquesta armadura naixent, no, per protegir l'actual rei era imprescindible que l'anterior armadura caigués, perquè sí, sí. Si no, el que trontollava era la institució. De fet, jo crec que veurem la construcció de la nova armadura quan definitivament es tanqui el capítol de Joan Carles, que no sabem com acabarà, però en principi haurà de tornar, ell haurà de tornar... Ell es pensava que tornaria amb la regularització que va fer de 4,4 milions, sí. Que és una mica doncs, el peatge que ell pensava que havia de pagar. Ja va fer una primera regularització al novembre i ell es pensava, amb aquesta ja en tinc prou, o li van dir no. N'ha fet una segona, 4,4, i ara ell creu que ell vol tornar. Ell vol tornar, però totalment, podrà insisteix, tornar? Però sap que ningú el vol aquí. Llavors, ell creu que podrà tornar quan es tanquin definitivament o s'arxivin les tres investigacions que té obertes a la Fiscalia. I quan torni i li trobin la solució, que no és fàcil, que no és fàcil trobar aquesta solució, perquè, per exemple, on el posem? A Zarzuela. És que a Zarzuela el govern no el vol, perquè Zarzuela és un edifici pagat amb fons de patrimoni de l'Estat. És a dir, tens pagat amb diners públics a un senyor que ha reconegut haver comès il·legalitats? Complicat. On el col·loques? Llavors, quan se solucioni el tema Joan Carles, entrarem de fons amb el tema Felip VI, que ja estan negociant, eh? Ja està negociant Zarzuela i Moncloa a veure com pot ser. I la cosa va per donar-li una mica més de transparència a la institució. Però quina? Quines dificultats, Anna, us heu trobat també a l'hora d'aconseguir fons, a l'hora d'aconseguir informació? Quanta gent, allò que comentàvem abans, que és reàcia a parlar d'aquest tema, però potser en el moment en què els hi plantegeu que no posareu el seu nom, però sí que necessiteu aquella informació, se us han obert més, no? I coses que us hagin sorprès. En principio tenemos, efectivamente, las dos partes de las fuentes. Hay una parte muy considerable, porque en realidad son casi un centenar de fuentes con las que hemos hablado. Hay una parte muy considerable de fuentes que no les importa dar su nombre, sobre todo a periodistas. Y hay otra parte que es reacia por la única razón que han sido tan...
responsables como la propia institución, ¿no? Lo que pasa es que es verdad que hay un culpable, que es el rey Juan Carlos, y hay una responsabilidad colectiva, como nos decía un expresidente del gobierno, que son todos los demás. Entonces, todos los demás, si bien están dispuestos a hablar, y es verdad que el hecho de hacerlo bajo anonimato supone una especie de catarsis que a nosotros nos ayuda mucho a tirar de otros hilos y de llevarnos a otras fuentes y de abrir otras puertas para investigar por otros caminos, al final nos ayuda a construir ese relato. Yo estoy muy agradecida en general a las fuentes de todo tipo con las que hemos hablado. Del rey abajo, hemos tocado todos los palos de, pues, mediáticos, judiciales, por supuesto políticos, de todos los partidos, derecha, izquierda, centro, nacionalistas, etcétera, etcétera. Eso fue lo que nos ayudó a dar forma a un relato de 40 años que no es ni más ni menos que el blindaje de un rey que supone en realidad el blindaje de un régimen que se fraguó en la transición y del que salía una parte más fuerte de esa transición, evidentemente, que era la parte que afectaba a la dictadura. Unos cedieron, como el Partido Comunista, Santiago Carrillo se convirtió en el Juan Carlista número uno, pero a cambio de que su partido tuviera que aceptar una monarquía parlamentaria. El Partido Comunista, a cambio de legalizarse, aceptó una monarquía parlamentaria. Eso supuso el fin del Partido Comunista. Pero luego existen otros que son los que tenían los poderes y que asumieron una serie de privilegios que se construyen en torno a la corona como institución medular. Si la corona cae, se acaban esos privilegios. Esa es la gran batalla y por eso el blindaje no es solo por el rey. El blindaje es por el conjunto de un régimen que vive, pues eso, con determinados privilegios derivados de la transición. I ara quin és el preu? Quin és el preu de continuar mantenint aquesta monarquia parlamentària? Perquè justament com que l'armadura del rei, decías, se ha resquebrajado, que és molt visual, no?, d'entendre, s'ha esmiculat, per què no es fa un reset? Per què no es vota? És a dir, per què l'Estat no... Obrir la capsa dels trons. De fet, qualsevol reforma... No tenim una democràcia prou madura per això que es pugui plantejar d'una vegada? Què passa amb aquestes armadures dels partits polítics? No soy yo la que decide, probablemente por suerte para el país, pero vamos. La armadura realmente no protege a una persona, protege a una institución que representa un Estado y un modelo de Estado. Si realmente esa armadura salta por los aires y se plantea, como dices, el debate que hay de fondo, se tendría que abordar el debate nuclear, que es el debate sobre un modelo territorial, un modelo de Estado que es el que se quiere preservar y que es lo que representa la corona. De fet, algun expresident i exdirigent ens comentava cada cop que nosaltres a Joan Carles li plantejàvem una reforma tan fàcil com és el tema de la preeminència de l'home sobre la dona a la successió, que ja això ve de Zapatero. I quan es va parlar amb ell li van dir a Joan Carles ¿por qué no hacemos esto, que esto irá bien para...? Ell va dir, no, uf, obres això, després ven a les Catalunya, obres el model d'Estat, i tot es guardava. I la cosa no ha canviat gaire, perquè Pedro Sánchez va anunciar una llei de la corona, no sabem on és aquesta llei, perquè en el fons dius, què faig, una llei de la corona que la porto al Congrés a debatre amb independentistes, amb Unides Podem, no, vaig a buscar una altra cosa que sigui... Però així llevamos 40 anys. I estem en aquest debat. Sí, però fins quan? És a dir, les generacions van passant. Sí, la sociedad no tiene nada que ver con la de la etapa de 78, de la transición. Y además ahora el tema territorial, pensemos que es uno de los más peliagudos para la corona, pensemos que la mayor representación territorial que ha tenido nunca la democracia en el Congreso de los Diputados la tiene ahora. La tiene ahora representación territorial en cuanto a partidos nacionalistas, independentistas, regionalistas y hasta municipalistas. Pero es que además existen otra serie de partidos que apoyan un Estado plurinacional o un Estado federal o una federación de estados, en fin, llámale X. Pero nunca ha habido una petición tan de materia territorial como ahora. Eso para el rey es, o sea, no mencionar, por favor. O sea, es mentar a la bicha total. No... De tota manera, en el llibre voleu deixar ben clar vosaltres que aquest no és un llibre contra el rei. No. No és un llibre contra la monarquia. No és un llibre contra la monarquia, deixeu ben clar d'entrada ja. És la primera frase. Primera frase, perquè tu, és a dir, que suposo que ha estat molt intencionada també. Claro, esto es algo que nos preguntan mucho. ¿Por qué decís esto? Pues porque es necesario. ¿Por qué? Porque nosotros hemos querido hacer un libro sobre el blindaje
a la monarquía, no contra nada, sino explicar, investigar, informar, porque la gente tiene que saber, cuando la armadura salta por los aires, mucha gente ve que el rey ha estado actuando de una manera que no se podían casi ni imaginar, porque era aquel hombre campechano que pasaba los veranos en Mallorca, que cómo ha podido estar haciendo todo esto, que de repente estaba con un amante en Botswana, que de repente qué ha estado ocurriendo y por qué yo no sabía nada de esto. Hemos querido explicar cómo puede ser que durante tantas décadas nadie supiera, nadie, quiero decir la opinión pública, la gente de a pie, la gente que se ha sorprendido después, porque mucha gente sí lo sabía, nadie supiera cómo ha podido ser posible. Eso es lo que explicamos en el libro. Por eso no es contra nada, sino es sobre el blindaje que ha permitido que tú no te enteraras de nada de lo que estaba ocurriendo. Clar, i a més, també ho parleu al llibre, la impossibilitat d'investigar qualsevol irregularitat per la via parlamentària. És a dir, en el moment en què res que sigui irregular, com tantes coses ens n'hem anat assabentant a través de sistemes judicials d'altres països, en el cas de juís de Suïssa, no? Clar, llavors aquí, evidentment, que la ciutadania no pot saber... És que això és part del blindatge, o sigui, alejar-lo del Congreso de los Diputados, que és, pues eso, donde reside la soberanía popular y donde la soberanía popular no puede investigar a su propio jefe de Estado. Efectivamente, como explicamos, y que es un debate muy de fondo, se trata de un blindatge de una institución contra la propia democracia, porque la democracia exige transparencia, exige ejemplaridad y exige control, pero todo esto al rey no le afecta. Entonces, ¿qué pasa? ¿Al rey no le afecta la democracia? Ah, bueno, entonces no es tan democracia. Quiero decir, es un debate profundo, yo creo que es sobre la democracia misma. No, no, i que també ho citeu al llibre, una cosa és la responsabilitat del rey i l'altra és la responsabilitat de tots, de tota aquesta armadura, de polítics, d'empresaris, del sistema judicial, de la premsa. Uy, a mí es lo que más me duele. Claro. Home, Anna, evidentment. A ver, es que unos... A ver, es que... Porque continúa, ¿eh? I, perdona, Anna, i com han canviat les coses en relació amb el que parlem del rei? Amb el que podíem parlar o parlàvem? Perquè... A la cárcel. Però perquè ara s'ha donat... Nada, nada. S'autocensuraven o porque los llevaban a la cárcel directamente. Vamos a ver, hay episodios absolutamente sonrojantes a lo largo del libro que contamos perfectamente cómo el blindaje legislativo y el blindaje judicial actuaron contra la prensa y contra la libertad de expresión. La primera persona condemnada, el 81, et mires l'article pel qual va estar un any a la presó i és que fa riure l'article. Va ser allò i espantar. És que és una cosa còmica. I va estar un any... Bueno, para él no. Clar. Còmica no és. No, clar. Però dic l'article. Era un article satíric. Però el que dic és que ell, que després ha estat professor a la Universitat del País Basc, deia una cosa als seus alumnes. Diu, aquí es pot parlar de tot, menys del rei. I recordo que és una frase que, quan després vam parlar amb ell, diu, jo, és el que em va quedar. Jo em vaig passar, diu, xupeu un any a la presó. Diu, al final jo, i això ja deia, als anys 90, jo als meus alumnes deia, puedo parlar de tothom, de qui sigui, menys del rei. Però és que a dia d'avui, i nos ha passat també en la investigació d'este llibre i en treballs anteriors que hemos hecho, quan tu dices, no, estoy trabajando sobre la monarquía, i la gente dice, ¿estás segura? I dices, ¿todavía hoy, de verdad? No, sí, sí, clar. Però esto sigue pasando. És la primera reacció que vam tenir. La primera reacció és, ¿sobre el rei? Una cosa... Hi ha uns contactes més polítics de persones que han estat al govern o de presidents que han estat amics del rei directament. El cas de Felipe González, que potser és el president del govern que pel fet d'haver estat més anys ha estat més a prop d'ell. Fíjate. I d'altres amics, més amics de portes endins, és a dir, aquells altres desconeguts, però que formen part d'aquests que potser han ajudat a regularitzar aquests 4,4 que ell ha aixecat el dit i li han fet arribar... Els més, diguem, privats, no tan públics, han estat reacis a participar del llibre? Son los que probablemente los que más difíciles que se metieran, porque en realidad sí les une una relación personal con el rey y siguen, entre comillas, trabajando para él y por él y porque salga lo mejor posible de todo esto. ¿Qué es treballar pel rei en aquest aspecte més íntim? Básicamente es financiarlo.
Ya, es así. En el resto de monarquías europeas, en la mayoría de ellas, existen leyes que regulan la aportación económica de entes privados, ya sean personas o sean empresas, a la monarquía, porque es gente que quiere que la institución continúe, que esté en lo mejor posible, pero todo está regulado, o sea, perfectamente transparente y demás, que es lo que se intentó hacer aquí también con el rey. Lo intentó José María Aznar, de hecho. Es verdad que se llevaban fatal y entonces no se sabe ahí muy bien si había un interés democrático o de puro... O puñeterismo, que decimos. Pero no hubo manera. Este me quiere controlar. Bueno, un episodio dantesco completamente. No se consiguió hacer absolutamente nada. Los empresarios, sus amigos, gente normalmente con mucho dinero, es la más difícil de hablar porque tampoco a nivel político y demás tiene mucho que aportar y no quieren pillarse las manos ni ser desleales al rey, porque es una lealtad entendida, ya sabes, de abajo arriba, no de arriba abajo, él es rey, etcétera, etcétera. Pero algunos sí habló. Alguno de los que estuvieron con él antes de que marchara, que además les dijo que iba a volver ya prácticamente al día siguiente para las regatas de San Xenso, nunca más, que decimos en Galicia. Iba a marchar a agosto. Algunos hablaron, pero es los que más nos costó. Es verdad que a nivel político tampoco eran los que tenían mayor interés, porque nos interesaba el tejemaneje judicial, legislativo, etc. I com, en totes aquestes conversacions, en totes aquestes entrevistes que heu fet, com es viu la situació que tenim a Catalunya en aquests moments, després de les eleccions, quan encara no s'ha pogut formar ni govern? Doncs tu mira'm... En Madrid no estamos muy bien, sí, tampoco. Sí, clar, pensa que aquí hi ha un tsunami que es diu Ayuso, que s'ho menja tot també. I tothom està a l'espera... Fins i tot hem quedat en un segon pla a Catalunya, no? De Catalunya ja no veig que es parli massa. No s'ha pillat ahí el trumpismo en Madrid y estamos a tope. Però les previsions d'Ayuso... Lo miro con preocupación, el tema catalán, ¿eh? Y la gente lo mira con preocupación, aparte de por pura empatía, pues porque quiero que de una vez se normalicen las cosas, pero soy consciente, y además dedicándome a esto, de que es muy complicado, que es muy complicada la situación. ¿Se pueden normalizar las cosas cuando hay exiliados presos políticos? No. Con... No, pero ese es el problema y yo soy muy crítica al respecto. O sea, el Partido Socialista desde el gobierno no está haciendo nada. No está haciendo absolutamente nada. ¿Por qué? Porque como se mueven a corto plazo, las encuestas le dan muy bien si hay repetición electoral ahí ya. Muy bien. Las encuestas que ellos manejan. Y así estamos. Y los ciudadanos a verlas venir en plena pandemia. Sí, sobretot, ells el que diuen a Moncloa, per exemple, és nosaltres no farem res fins a veure quina configuració hi ha a Catalunya de govern. Hi ha l'etern... promesa dels indults. I el que l'altre dia parlant amb una persona al seu deia, però i si ara faig els indults, primer que no em convé amb el tema electoral de Madrid. Però val, te'ls faig després de les eleccions. I si resulta que faig aquests indults i em trobo un govern a Catalunya totalment revolucionat, jo vull veure primer quin govern hi ha a Catalunya, veure com sona la música de Catalunya, i si la música m'agrada, passem als indults. I tothom està una mica a l'expectativa, esperant a veure què passa. És a dir, una mica el missatge és porteu-vos bé, si no, continuareu a la presó. És això? No, pero eso no es... que eso es muy fort, eso no era lo pactado, ni lo hablado cuando en campaña electoral Pedro Sánchez habló de conflicto político. Eso no era lo... Y cuando Esquerra apoyó los presupuestos, Esquerra apoyó la investidura, Esquerra y Junts apoyaron la moción de censura, eso no era lo hablado, no me parece leal. Escolta, ens ha fet moltíssima il·lusió que ens hagueu acompanyat. Convidem tots els espectadors del Tot es mou a llegir aquest llibre, que d'entrada ja t'atrapa, jo no me l'he pogut acabar, estic a mitges. Moltes gràcies. Però us he de dir que heu tingut una idea molt bona, perquè crec que tal com estan les coses en aquests moments, pensar per on pot anar el futur de la monarquia de Felip VI, i vés a saber què passarà amb la monarquia de Leonor, que això seria ja un altre llibre. Per cert, ja per acabar, i que tenia ganes de preguntar-vos-ho, com vau viure l'episodi d'ahir quan la reina Letícia baixa del cotxe davant del Congrés? Jo estava al Congrés. La cara que estàs fent, tots corrents. Expliquis exactament què va passar. Tots corrents. Això hauria passat amb el rei? És a dir, jo crec que el moment que ella es queda allà mirant... Que ningú s'esperava, era un acte com que estava a l'agenda, no hi havia molta premsa, perquè... I de cop i volta... Però era un acte que està a l'agenda, però va la reina. Corrents, a Carmen Calvo, a Batet... Ja no, l'armadura... Jo espero que esté haciendo efecto. No hi havia ni gent al carrer, esperant. Però és una qüestió personal, la mía. A la carrera de San Jerónimo, que habitualment sempre hi ha, no hi havia ningú. Jo crec que va baixar la Letícia i va mirar, ningú m'espera, però és que tampoc n'hi ha ningú. Clar. Realment va ser una imatge que m'ha sorprès i tenia ganes de comentar-ho. En Euskadi hoy se comentaba la imagen de la reina Sofía con la mascarilla de Ternua.
que és així com que allí se lleva mucho. Era lo más comentado. Qué bueno, es verdad. Moltes gràcies. Gràcies a vosotros. I molts èxits. Un placer, gràcies. Ens retrobem aviat. Que vagi molt bé.